La secció de trompes de l'Orquestra Simfònica del Gran Teatre del Liceu us vol acompanyar uns breus moments. En aquests moments volem oferir-vos un moviment de la suite Water Music del compositor Handel. Aquest moviment reflexa l'alegria de navegar pel riu Tàmesi, alegria que us volem transmetre a tots vosaltres, fent un petit recorregut per les sales del nostre estimat teatre, perquè els músics del Liceu estem amb tu.